d'aquesta forma violenta i que ara demanen d'alguna manera una venjança que se passe la seva vida, la resta de la seva vida en presó. Jo soc mare i no me vull ni imaginar el que aquestes persones poden passar quan es passa alguna cosa així, el que poden patir i el que va passar per el seu pare. Però això no lleva que, evidentment, les lleis no les han de fer les parts implicades, ni les poden fer les víctimes ni les poden fer els reclusos. Aleshores, clar, voler moure o paralitzar una llei només perquè les persones afectades així no ho reclamen, és del tot lògic que aquestes persones vulguin deixar posar-se o viscar la presó la resta dels seus dies, però evidentment la democràcia i el sistema no se basa en això, en el sentiment de voler venjança de les persones afectades per sort. Jo només m'ho puc dir dos motius per als quals el Partit Popular va tindre interès en que la presó permanent revisable se mantinga. Una és per castigar a les persones que han fet aquests delictes i l'altra és com a mesura dissuasòria. En el cas del càstig, nosaltres des de Compromís no creiem ideològicament, no pensem que les presons siguin una ferramenta per a castigar a les persones que han comès un delicte. Al contrari, creiem que les presons han de ser, i no dic són, perquè sincerament no crec que el nostre sistema penitenciari completi les funcions, però haurien de ser institucions on se resocialitzara a aquestes persones, on se reeducara i on s'aconseguirà una reinserció social d'elles. De fet, hi ha països que tenen sistemes penitenciaris absolutament diferents al nostre, però absolutament, i funciona. I no només les persones que han delinquit i ser rehabilitades, sinó que damunt l'índex de criminalitat ha baixat, però de forma descomunal. Per tant, existeixen altres sistemes i sí que cap la possibilitat de rehabilitar i rehabilitar aquestes persones. En qualsevol cas, si hi ha casos en què això no és possible, com ja ha dit el company d'Esquerra Unida, ja existeixen penes de 30, de 40, de 5, no sé si de 4, perquè segurament que la circulació de condemnes sí. Per tant, aquesta presó permanent que se va aprovar en aquest país se posa en pràctica, sobretot, i així ens explicava en el seu moment per part del Partit Popular, pensant en els casos d'actes terroristes, pensats molt específicament per a una cosa, si es pensem com a mesura dissuasòria, que era l'altre motiu per el qual jo pensava que podria ser defensar-la, ja dic que el càstig ja ha explicat el perquè no estem d'acord, com a mesura dissuasòria la realitat és que tampoc seria útil, perquè als Estats Units, en molts dels estats, com ja se sap, encara continua existint la cadena perpètua. I en aquests estats, la pena de mort, fins i tot. Però bueno, la cadena perpètua no ve a ser, al meu parer, més similar més que la de Cabes. En aquests estats no s'ha reduït la delinqüència, no s'ha reduït la criminalitat i no ha servit per a res el fet que